la llengua és festa, però també reivindicació. Gent de totes les edats, origen i condició social hi estan participant i s'uneixen el crit unànime a favor de la nostra llengua. Totes i tots ens hem comprometre amb la defensa de la llengua catalana, pròpia de Mallorca, la llengua que fa 8 segles s'emprant dia rere dia. Històricament han estat moltes les restriccions, imposicions i prohibicions que han patit els catalanoparlants per fer una cosa tan senzilla com la d'expressar-nos en la nostra llengua. I aquesta ha sobreviscut gràcies a la fidelitat que hi hem mostrat al llarg del temps. Ens falta, però, molt de camí per recórrer. Ens falta reivindicar encara més els nostres drets lingüístics, perquè volem unes Illes Balears on la llengua catalana sigui una eina de cohesió social. Volem poder usar-la sempre, sense pors ni complexos, en qualsevol circumstància i davant qualsevol interlocutor. Volem més mitjans de comunicació en català i més suport als existents. Volem de les nostres institucions un compromís en plena recuperació de la nostra llengua i que s'abandonin les polítiques d'odi a taxes cap al català. Per tots aquests motius, vos convidam a omplir la Passa Major de Palma a la Diada de l'Obra Cultural Balear, que coincidirà amb el final del Correllengo diumenge 5 de maig a les 6 del capvespre. Oferim-la als que vulguin aprendre i usar-la arreu, especialment als aquells que no la parlen, perquè l'aprenguin i l'estimin. Mostrem al món que el català és un parlar viu, una llengua útil i la millor eina de cohesió social. Mantenguem viva la flama de la llengua per transmetre-la als joves i als nouvinguts, per fer-la córrer per tot Mallorca, per fer festa, per llegir, per parlar, per comprar, per estimar i per viure en català. Usar la llengua és un dret, però mantenir-la és un deure. Som els hereus dels milers de mallorquins que han defensat la nostra llengua en èpoques difícils, molt més difícils que l'època actual. I per això tenim el deure moral de treballar per preservar-la i fer les generacions futures la visquin amb normalitat. Per tot això, pel present i pel futur, cridem tots. Visca el Correllengo i visca Mallorca! De vora sa joventut, qui està dret, qui està assegut, però mostra el seu valor. I de vora professors, de vora mares i pares, una llengua no té tares. La llengua són sentiments, una llengua són accents i són prismes de mil cares. Vos vol entrar de dins. Ha de trascar mil camins i té dret arribant fora. L'heu de parlar a tota hora, no just l'heu de defensar, també l'heu d'utilitzar en els que, en els que venen de fora. Tothom que nouvingut li oferim un idioma, un paisatge, un aroma, una cura, una salut. I sa taula s'ha fotut, però ara s'engalana,
Fai feina de bona gana i no deixeu de parlar. I així no se fotrà la nostra llengua catalana. Nines, no voleu d'anar a la gent que vol comprar una verda camiseta. Guanyarà una passeta i tot no podran lluir. I gràcies per ser aquí i dur aquesta camiseta. Camiseta d'una flama, d'una flaire i d'un foc, d'una foto i d'un joc, d'un motí i d'una proclama. Cada poble té un programa de reivindicació i tot serà molt millor si el poble tot s'ho menja i a Palma el diumenge ompli la plaça Major. I és una gentada. Veure això molt m'agrada, m'agrada aquest aroma. Jo vendut que va de broma i d'agrada d'invertir-se, però també s'ajuntar-se per defensar el seu idioma. Li porou di mallorquí, li porou di valencià, li porou di gavallí, li porou di català. No li digueu balear, que no té gaire sentit, i poneu el do de pit per parlar sempre tot hora. Perquè això ja s'implora, crec que ara m'he emburat, però ho diré en aquesta hora, que el que havia pensat, la llengua té una base, amb aquesta joventut, quan n'hi ha que ho vengut, per no haver de fer classe. Ai que sí, ai que sí. És avorrida i els agrada més sa vida sortir i xerrar i passejar, però això no ha de ser un problema, perquè viure és això, por a sentir un poema o olorar una flor. I jo no vull ser batzola, que siguin aquí com bé, que aprenen en el carrer, més que no dins l'escola. Tal vegada dins l'escola és que hauríem d'anar de l'acadèmia Pexola, de la llengua balear. Els que no saben escriure i posen accents per tot, aquells que ja mos fan dir
riure i que tothom Déu se'n fot i que han trobat d'aliat un coio, un borbon, la corona, haver dit massa aviat i jo me'n vull qualque estona. Acadèmia i normativa i es prendrà a escriure bé i fer una llengua viva parlada en el que sé. Això és el que mos importa i enlairà junt d'un clam que no mos diguin a Mallorca en quina llengua parlam. Tu volies dir Borbó i has errat la resposta perquè li has dit Coró i crec que ho has fet a posta perquè ara el sap, perquè ara s'han inventat una llengua que no existeix, el balear han parlat, jo no sé d'on apareix. Accents n'hi ha a voler, accents raros i mil pomes, jo crec que el van de bromes, és que ja no es ve. A ses normes i a ses lleis hem volgut fer els queixos i ja se sap que els coneix, s'ajunten entre els mateixos. Ja ho diuen que Déu les crea i ells se solen ajuntar, però aquí hi ha una marea ben verda que torna a fruitar. Com fruita ja fa quants anys, per dir les coses ben clares, perquè mestres, pares i mares perdona'm els nostres guanys. Que això sempre se lluita per la nostra dignitat i por de girar la truita. De la jo vaig néixer i en Mallorquí vull morir, que d'una cosa mateixa que no se pot distingir, perquè en el Principat saben que el que hi ha aquí, que parlar amb bon mallorquí és català més acurat. Aquí hi ha prou, no hi ha caldo, aquí sabem parlar bé, per això jo no m'escaldo quan poso una O també. T'estim, t'estimé, t'estimo, jo ho puc dir així com vull, perquè parlar un orgull, vols animar ni me i animo d'una manera segura, perquè això va de lluitar per a poder defensar una llengua i una cultura. Ara dia ja fa corda, no hi ha qui ho pugui aturar. Que quan la cosa concorda m'agrada molt parlar clar. Tu ets igual que un rapero, però com mallorquí. No som un valencià torero, que de bons fan pagaïr. Sa rapidesa mental que té aquest nosador. I el sentiment nacional que me ve de l'avió. La mostra en el jovent perquè el puguin comprendre. Vull moure el pensament que sempre hi ha per aprendre. Aprendre un idioma parlat en el lloc on vius. Sabrà encaixar cada broma, gaudir hiverns i estius. Es que t'es castellà no parlants que viuen aquí a Mallorca. Seran català no parlant si a nosaltres mos importa. Els hem de
brindar si idioma els hem de donar sa mà. Sabre posa un punt i coma que no vol dir separar. Sa responsabilitat de sa llengua és ben nostra. Per això d'immediat que nostra és que vostra. I no hem de canviar sa llengua és la primera. I ensenya a parlar ho fa de forma sincera. Per això es corre llengua tot ací trascat. I ara no em facis a pengo amb lo que jo he pensat. Jo t'he complicat sa rima, però diuen que ets el més bo. I jo sé que sa teva estima ja m'entra per dins el cor. S'estima es punyetera, també te puc emprenyar. Posa't tranquil·la, cervera, que no me faràs callar. Si m'hi pos davant de vera, jo te deixaré quedar bé. No fan ser gloses senceres, davant un almogàver. Ell troba rimes per tot, fins i tot a dins el vàter. Per això te fot el millor d'esquadrilàter. Ell ja m'ho deia que en Xuri era molt mal de pelar. En Xuri sol fer camí si el volen acompanyar. Ell fa camí com a joves que corren ben a volar. Per això encara toves, poble meu fort i sencer. Per això nines i nins, el futur que ara vendrà. No deixeu de parlar en català i si heu qui sou mallorquins. Thank you.